Bon dia i bona hora. Soc en Marc, el vostre escaquista de confiança, i avui, aquest cap de setmana, que és Halloween i el dia de Tots Sants, vinc a parlar-vos de la mort i els escacs. Perquè tothom sap que si la mort juga alguna cosa és a escacs. Ho sabia Joseph Verne, per exemple, un dels màxims exponents de les novel·les de Duro, quan va publicar La muerte juega al ajedrez, però segurament el primer que ens ve al cap quan parlem de mort i escacs és la pel·lícula, el clàssic del cinema, El setè segell, d'Ingmar Bergman. Pel·lícula que comença fortíssim perquè a la primera escena el protagonista Antonius Block ja es troba cara a cara amb la mort i li demana fer una partida per guanyar temps, i tota la pel·lícula és aquesta partida del cavaller contra la mort. Antonius Block sap que a la mort li agrada jugar a escacs i ho sap perquè ho ha vist en pintures i escoltat en cançons. Ara bé, la pel·lícula, gravada en 1957, està ambientada al segle XIV. Aleshores, en quines pintures pot haver vist Antonius Block que la mort juga a escacs? Doncs hi ha una pintura molt famosa que es diu La mort juga als escacs, precisament, d'Albertus Pictor, però que Antonius Block no va veure perquè és una pel·lícula de finals del segle XV, uns 100 anys més tard. El que sí que es considera és que aquesta pintura va influir en el director Ingmar Bergman per fer la pel·lícula. La pintura es pot trobar al Museu d'Història de Suècia i no és l'única d'aquella època. Entre 1470 i 1480 es va pintar la següent pintura titulada Escac i mata el rei, i és la mort guanyant el monarca en qüestió. Però aquesta tampoc la podria haver vist Antonius Block. Ens hem d'anar molt lluny en el temps per trobar una pintura que englobi la mort i els escacs, i la trobem a l'any 3000 abans de Crist, i de fet no és que englobi els escacs, però sí un joc de taula molt similar. Es tracta d'una pintura a la tomba de Nefertiti, la dona de Ramsès II, un dels faraons més importants d'Egipte. En la tomba es pot veure una representació de Nefertiti jugant aquest joc que podria ser un avantpassat dels escacs, que es diu Senet, i aquesta pintura està vinculada a la mort, no només en la ubicació, perquè és en una tomba, sinó per la simbologia. Els egipcis, la partida significava el camí que havia de fer el difunt per arribar al més enllà. I la tomba de Nefertiti no és l'única en la que hi ha el Senet, perquè més endavant, cap al 1300 abans de Crist, es va trobar a la tomba de Tutankamon. No només la pintura, sinó també un tauler i peces d'aquest precursor dels escacs. Pintures anteriors a l'Antonius Block costa de trobar. Posteriors n'hi ha moltes. Ficcionant moments històrics com la mort d'Ivan el Terrible, el 1844 Adolf Russ feia aquesta obra, la mort d'Ivan el Terrible després d'una partida d'escacs. Però, sens dubte, una de les meves preferides pel que significa és aquesta del doctor C jugant als escacs contra la mort, de Remy Fourcy d'Escarcine, de 1793. M'agrada molt perquè és el moment en el qual s'il·lustra com la raó comença a vèncer les supersticions i com la medicina comença a vèncer les malalties. És un moment de revolució mèdica, i l'obra tant pot ser una metàfora d'estar salvant a un pacient com una metàfora del canvi de paradigma de la superstició cap a la raó. Però bé, si voleu jugar a escacs aquest cap de setmana, heu de jugar al Gambet Halloween, que per qui no el conegui, anem a veure'l. Comença així, i les blanques, la veritat és que s'han tornat boges perquè a la jugada 4, després d'aquestes 3 jugades de peó i els 2 cavalls, ve cavall per E5 entregant el cavall, les negres el capturen i a canvi d'un cavall per un peó guanyes al centre, desenvolupament, etc. Però clar, és un cavall a la jugada 4, una autèntica animalada. I no voldria acabar aquest vídeo sense parlar d'una tradició més nostrada com la castanyada, així que Víctor, Enric i a la taula us pregunto quina és la castanya més grossa que us heu menjat sobre el tauler. Bé, això és tot, espero que us hagi agradat. Fins la propera!